Jo queria fer-me un parell de preguntes. La primera també està relacionada amb el tema de l'Aigües Ter Llobregat. Vostè acaba d'aterrar, però ja forma part del govern de fa temps. El tema portem 2 anys, que sí, que no, i suposo que el govern tenia previst que això podria passar i tindria previst també una alternativa a aquesta resolució que acabem de conèixer. Clar, ja sé que em dirà, bueno, però jo soc nova, però això no és una resposta, perquè se suposava, encara que porti el primer dia, algú li havia d'informar que aquest tema ho anem preguntant bastant sovint. Què farà el... Jo entendrà que li reiteri el que he contestat ja des de l'inici i en cap cas he dit soc nova. El que he dit és que hem conegut la sentència fa molt poca estona, que els departaments més directament implicats i coneixedors d'aquesta qüestió l'estan analitzant. Però tenien que tenir previst que això podia passar com ha passat. I per tant, a partir d'aquesta anàlisi i a partir d'aquest estudi, que es farà amb el temps que sigui necessari, podrem explicar, com s'ha fet en altres ocasions, quins seran els passos a seguir per part del govern de la Generalitat. Precisament perquè ja porto un temps al govern, sé com vostè que aquest és un procés llarg, aquest és un procés molt complex que no ha finalitzat encara. Per tant, estem parlant d'una sentència, en aquest cas del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, no és una sentència ni és el final del procediment i jo entenc el que vostè em pregunta, però segur que vostè entén també que no puc respondre altra cosa, entre d'altres qüestions, perquè fa ben poques hores que hem conegut el text d'aquesta sentència i qualsevol manifestació, qualsevol posicionament en aquests moments per part meva seria precipitat. Doni'ns una mica de temps, crec que és normal que ho demanem així, per després poder-ne parlar obertament, insisteixo, com hem fet en altres ocasions. Crec que... Endavant. Disculpi. L'altra pregunta estava relacionada amb el tema dels